La convocatòria de Mossos d'Esquadra, la 4623, ofertava un total de 850 places i per primera vegada vam tenir a la història de les diferents convocatòries que s'han fet en el cos de Mossos d'Esquadra es va produir un decalaix entre el total d'aspirants que van aprovar la fase d'oposició i també el curs molt exigent de l'escola i les places ofertades. En aquest cas, un total de 28 aspirants, amb l'oposició feta i l'escola aprovada, es quedaven sense plaça. Davant d'aquesta situació, és veritat que hi havia un argument legal, no hi havia una il·legalitat per part de l'administració pública, però sí que hi va haver una reflexió al departament de quina manera havien de flexibilitzar l'administració pública les seves convocatòries per quan es produïssin situacions d'aquestes característiques. Primer, respectar l'esforç que s'havia fet en aquest cas per als 28 aspirants, molts d'ells amb un sacrifici personal important i amb situacions fins i tot complexes, de que un cop han aprovat i evidentment poden ser funcionaris de carrera, no perdre'ls com a futurs funcionaris després de l'esforç fet a l'àmbit personal, però també per part de l'esforç que fa l'administració pública. No se'ls escapa que quan s'organitza un procés de selecció d'aquestes característiques, al darrere hi ha una mobilització de recursos humans molt important. Per tant, què soluciona aquest decret? La situació, en aquest cas, dels 28 aspirants, però no només aquesta situació, sinó que dona una solució al conjunt de l'administració pública i especialment al Departament d'Interior, que quan es produeixin situacions d'aquestes característiques en futures convocatòries, durant 2 anys, aquelles places que puguin quedar vacants en el marc de les diferents convocatòries es puguin ocupar per aquests funcionaris i funcionàries que han aprovat tant la part d'oposició com la part de formació a l'escola.